el Més 324 ja ha donat grans moments televisius. Des de tu enfilat a la cadira fent a Verds de Nadal, a un atac de riure de 15 minuts fent una entrevista, però sens dubte un altre que va ser un dels moments televisius inolvidables és l'entrevista amb la Juana Dolores. A ella la vam tenir aquí, en la primera temporada. Déu-n'hi-do, quins contactes. El Dani. L'amic de la Juana Dolores. De fet, va venir poc després d'aquella entrevista al Més 324 i ens va dir això sobre aquest moment. Mira. Crec que el Grasset és dels pocs periodistes guais. Jo li tinc certa... Bueno, em sembla entranyable, sí? Però no s'havia llegit el meu llibre, perquè quan vaig veure les preguntes que em feien, preguntes que estaven totalment pactades amb algú de dalt i que ell no tenia ni idea de com aquelles preguntes, qui les havia fet potser sí que s'havia llegit el llibre, jo crec que sí, però ell no. I ja sé que hi ha molta penya que passa per la tele i tal i qual, però tu no pots tenir un programa on surtin escriptors i per molt que et facin el guió tu no t'hagis llegit el llibre. Jo estava allà i deia què passa si insulto ara a la tele, qui sigui, saps? Què passarà? Si gravarà, o seguiran gravant, em pararan. Imagina't si que m'haguessin parat en directe. Però tu creus que això és possible? No lo sé, jo no sabia nada. O sigui, no tenia ni puta idea. El que tenia molt clar és que no podia sortir el dia després de les eleccions Juana Dolores, després de tot el que havia dit a totes les entrevistes, i fer veure com si no hagués passat res. Jo estava molt cabreada, la gent del meu voltant estava molt cabrejada, el taxista que em va pagar TV3 de casa meva, TV3, estava cabrejat i em va dir que si pogués la liés, i és el que vaig fer. Punto, ja està, saps? O sigui, la penya estava cansada. I no, i va salir jo precisament per això, doncs perquè jo sí que m'he posicionat políticament, saps? Bueno, una cosa que diu la Juana, que no és veritat, però el llibre me l'havia llegit, és un poemari, m'agrada la poesia, el seu poemari es llegeix bé. Sí, es llegeix ràpid. Llegeix ràpid i miro de llegir-me els llibres dels autors que entrevisto. És veritat que hi ha un moment en què la pressió editorial és tanta que fèiem 3 llibres per programa, que ja allò sí que ja es fa més difícil. Ara torno a llegir-me'ls, vaja, tot i que a la Selva també fem llibres, i també, vaja, no surto sense haver-me llegit el llibre quan puc, i en el seu cas me l'havia llegit, això fora dubtes. Les preguntes no són ni pactades ni no pactades. És que en quin món ens pensem que vivim? No baixa això, Juana. Però bueno, sí, anava cabrejada i potser el taxista la va acabar d'animar. Jo em vaig espantar una mica i tot, perquè bueno, ja sabia que la Juana tenia aquest punt que arrossega de polèmic, i bueno, jo es va pensar que si l'havíem canviat, perquè ella no... Ada Colau no havia guanyat les eleccions per culpa que ella no havia vingut a una entrevista. Caram, quin poder, no? Però les coses són més senzilles. Convidats que no poden, a vegades t'apareix un que només pot un dia i et ve de França, doncs llavors canvies aquest altre perquè és d'aquí, és del Prat. És més senzill, no hi ha tanta conxorxa i tanta conspiració. Però bueno, jo crec que ella va sortir molt, molt contenta, vaja, del seu impacte. Nosaltres també, de retruc també, el Més 324, la gent va saber que existia, però ella va... Jo vaig pensar que tenia tot el dret a estar cabrejada i expressar-se, per tant, la tele no és meva. Mentre hi hagi un mínim respecte, mentre no s'insulti a ningú, la gent pot dir el que vulgui, i ho va fer. No et va saber greu a aquell moment? No, bueno, home, ja et dic, em va saber greu per ella i pel programa, perquè el programa, doncs això, el programa es llegeixen els llibres, hi ha un respecte per la gent que escriu, com ella, la convidàvem, dir que a més es pot demanar, no hi ha cap obligació de convidar ningú, no? Dir que ens interessava la seva feina, ens interessa la seva obra, bueno, doncs hi farem. Mala sort. Va ser greu per això, perquè la gent a vegades es pensa en confabulacions i la vida és més senzilla.